És important que les persones puguin entendre que no hi ha una barrera clara entre ets addicte i no ets addicte, o fins avui no ets addicte, a partir de demà sí que ets addicte. Com més consumeixes, més risc hi ha de que desenvolupis l'addicció. Però és important, sobretot amb les drogues legals, que la gent entengui que no hi ha consums segurs, que són substàncies perilloses.